Apodat el llanero solitario, la seva habilitat galopant entre els lleons del Congrés dels Diputats el va valdre per a ser considerat el quart polític més valorat d'Espanya, segons el CIS. Ara l'acompanyen Sorlí, Bataller i Candela. En tot cas, poques veus són tan escoltades al Congrés com la seva, encara a dia d'avui. Qui fora alcalde de Sueca, un dia va canviar el camp d'arròs i taronges per sembrar la meseta de productes fèrtils. I en política no hi ha res més fèrtil que el diàleg. Aprofitant el seu estil conciliador, va ser peça clau en els intents per formar un govern progressista durant la brevíssima legislatura anterior. Finalment, no va poder ser, com saben vostès, com tampoc va poder ser la candidatura conjunta al Senat. Ara pot ser clau, tot i que és molt difícil, durant la negociació dels pressupostos generals de l'Estat de 2018, encara no tancats. Un suport als pressupostos que el ministre Montoro condiciona a la reforma del finançament, o a la inversa, millor dit. El llanero solitario, això sí, mai porta antifaz i atén obertament la cridada sempre de Levante Televisió. Joan Baldoví, bona nit. Hola, molt bona nit. Parlant d'antifaz, veuria amb molts ulls un hipotètic intercanvi de papers entre vostè i Fran Ferri, vostè a València i Fran Ferri a Madrid? No ho havia pensat, en sinceritat, mai havia pensat l'intercanvi de papers. I jo sempre dic una dita molt valenciana que diu que quan toque regarem. Jo crec que és un tema, avui, ara com ara, prematur, encara que la política s'ha convertit en una cosa tan vertiginosa que evidentment podria succeir en un breu temps o fins i tot succeir en el 2020 si esgotem la legislatura, però en tot cas no m'ho he plantejat i estaré allò que disposa la gent que va confiar en mi per enviar-me allà a Madrid. Vull dir, estaré mentre tinga il·lusió i la gent confia en mi, doncs estaré allò on em diguin que he d'estar. Era una hipòtesi sobre la qual especulen membres del seu partit, segons informa el company Víctor Maceda al setmanari El Temps. En tot cas, li agradaria assumir, si és que el seu paper, el seu partit, li diu que ha de ser la seva funció, li agradaria assumir tasques de govern a la Comunitat Valenciana o tasques al grup parlamentari, arribat el cas? Jo, si arribarà el cas, intento ser sempre molt sincer. No m'ho havia plantejat, però bé, jo crec que insistisc en això, mentre tinga il·lusió no ha de tindre por d'assumir reptes. En definitiva, la política serveix per intentar millorar les coses i canviar-les, i per tant, el sistema sí en política és per intentar governar, i governar, evidentment, és assumir tasques de govern. Jo ajudaré en tot el que siga per a que Compromís seguisca 4 anys més en el govern de la Generalitat i en el de tants i tants pobles de tota la nostra comunitat autònoma. En tot cas, en el calor d'un mítin va arribar a afirmar que tenia ganes de rebre canya en comptes de donar-ne canya, sempre. No sabem exactament a què es referia, si al govern de la Generalitat o a nivell estatal. Jo el que vaig dir, evidentment, és que a mi el que m'hauria agradat és prendre les decisions i no criticar-les com estem fent. A mi el que m'hauria agradat, i tal com has dit molt bé en la introducció, el que m'hauria agradat és que haver quallat aquest intent de govern progressista que va estar a punt de quallar i que no fos ara el senyor Rajoy o el senyor Montoro qui prenguera tantes decisions que ens afecten tant i tant negativament a les valencianes i els valencians. En tot cas, seguirem pendents de l'operació Repatriar Baldoví, com fins i tot alguns l'han anomenat, que té partidaris i detractors, i li pregunto per una qüestió inexorable, com és el reglament de primàries de Compromís. Segons vostè, quan hauria de quedar aclarit aquest reglament definitivament? Jo crec que este hivern hauria de quedar aclarit, és a dir, abans de l'estiu hauria de quedar aclarit. A mi m'agraden que les coses, com menys pressa millor. Nosaltres ja tenim molta experiència en arribar, diríem,
molt al final en molta pressió, i jo crec que per una vegada estaria bé que Compromís tancara este reglament en el que queda de curs polític de guany abans de l'estiu, per a només reprendre després de l'estiu, començar ja i tindre clares quines seran les persones que encapçalaran les nostres llistes o que intentaran representar els nostres interessos a la Generalitat o als pobles. Cal estudiar un hipotètic pacte amb Podem a la Comunitat Valenciana? Jo sempre li repetiré la dita d'abans. Quan toque, regarem. És a dir, quan toque plantejar-se, veurem si entre Podemos i nosaltres acabem parlant. I escolta, jo crec, i ho dic sincerament, jo crec que a hores d'ara en les candidatures autonòmiques i fins i tot municipals, de vegades dos i dos no fan quatre, i he tingut alguna experiència, jo crec que de vegades anar per separat probablement fa que obtinguem uns resultats millors. Però en tot cas, ja dic, quan toque regarem. Vostè tradicionalment ha sigut clarament contrari. Sí, sí, jo soc partidari de que en autonòmiques i en municipals jo crec que un missatge diferenciat, tant per part nostra com per part de Podemos, ens farà que els resultats siguin més òptims. És a dir, que no perdem ningú vot. I a més, jo crec que justament en les eleccions autonòmiques és bo que un partit en vocació valencianista es presenti inequívocament davant dels electors com a una oferta absolutament diferenciada. I després, evidentment, pactar amb aquelles persones que ara com ara estan donant suport al govern del Botànic. Jo crec que serà fàcil d'arribar a acords. Què ha de fer el seu partit o la seva coalició per tal d'arribar a l'any de les eleccions amb el màxim d'opcions de revalidar el govern del Botànic? Què ha de fer o què no ha de fer Compromís durant este 2018? Mira, jo crec que hi ha una cosa important. Crec que hem de saber mantenir la serenitat, la lleialtat en el govern. Jo crec que la gent el que vol és estabilitat en el govern. Jo crec que per primera vegada els valencians, en tots els auguris que el govern del Botànic no duraria, jo crec que estem donant una lliçó d'estabilitat. Este matí ho deia Salva Enguix en la ràdio, en la 97.7 Ràdio Levante, en una tertúlia, deia la gent premia l'estabilitat. Efectivament. Jo crec que l'estabilitat dona confiança a la gent. I jo crec que aquesta imatge d'estabilitat que estem donant així i que dic es percep a Madrid, vull dir que es percep a la resta de l'estat espanyol, que estem donant una imatge d'unitat. I després, evidentment, tindre present quins són els problemes fonamentals de la gent. I els problemes fonamentals de la gent són els que afecten els drets essencials, bàsics de les persones, l'educació, la sanitat, els serveis socials, i evidentment intentar seguir per aquesta senda d'intentar aconseguir un bon acord de finançament que permeta també tindre recursos per a poder fer altres tipus de polítiques, polítiques d'ocupació, polítiques de joventut, en fi, polítiques d'ajuda a les empreses, als autònoms. Per tant, jo crec que aquests tres pilars, és a dir, estabilitat, lleialtat, treballar per a les persones i, en última instància, seguir aquesta línia que ha marcat aquest govern de reivindicar i aconseguir aquest finançament just per a poder desenvolupar totes les altres polítiques que fins ara estem fent-les en pocs recursos. Quin marge de maniobra té una formació com Compromís per a negociar i exigir cara als pressupostos? Jo no ho sé quin és el marge de maniobra, perquè tampoc sé ara com ara quins seran els acords que pugui tindre el senyor Montoro amb els altres grups. A mi em sembla que el senyor Montoro ja li va bé en aquell acord
que va sumar en el seu moment, perquè és el que li dona una majoria de 176. Si no està el PNB, encara que estiguem nosaltres, no arribaríem als 176. I, escolta, jo crec que una cosa és negociar, en fi, amb els bascos, que ja tenen un bon, diríem, un bon finançament, un sistema que es permet prestar tots els serveis i fer polítiques diferents en suficiència, i altra cosa és els valencians. Jo crec que els valencians... Segons vostè, no tindria sentit donar suport als pressupostos. Home, un govern que acaba d'anunciar que enguany rebrem 353 milions menys, que supedita l'aprovació dels pressupostos el sistema de finançament a l'aprovació dels pressupostos, jo crec que és un govern que clarament fa xantatge als valencians. Jo crec que, i això ho diguem i ho direm en la comissió territorial que comença este mateix dimecres, nosaltres volem que el sistema de finançament estigui fora de lo que és la lluita política diària. És a dir, si els bascos ho tenen recorregut en la Constitució, si els navarresos tenen la llei de mejoramiento recorregut en la Constitució, jo crec que tots els territoris han de tindre el sistema de finançament reconegut en la Constitució i que això no forme part de la baralla diària per a que el senyor Rajoy pugui estar un any més en el senyor Rajoy o hipotèticament després que vinga de president del govern que estigui negociant en això. Jo crec que els drets fonamentals han d'estar fora de la batalla política. I una altra cosa són una carretera, unes inversions, així o allà. Però el que són els drets fonamentals, en això no podem permetre el xantatge continu del senyor Montoro. Vostè, que és professor, què és més conflictiu? Negociar amb el senyor Montoro o amb els pares de l'alumne més conflictiu de la classe en la reunió de pares? Evidentment negociar amb el senyor Montoro. Jo crec que en l'escola jo he tingut em ve al cap algun alumne molt conflictiu i sempre he pogut negociar molt bé amb els pares i fins i tot tenim un bon record tant dels pares com d'aixos alumnes conflictius. En el senyor Montoro en privat admet determinades coses, però quan és públicament jo crec que clarament insulta els valencians quan ens diu que plorem o quan ens diu que sabem que tenim un finançament en el qual no tenim la mateixa igualtat de condicions que altres comunitats autònomes, diu que enguany rebrem 353 milions menys. Jo crec que el senyor Montoro és molt difícil de negociar. I dic, i en el Partit Popular és difícil de creure en les seues promeses. Segons el propi president del govern, a principis de 2017 va dir que a final de 2017 tindríem un nou sistema de finançament. El que estem veient ara és que està tirant novament balons fora i que està vinculant aquest sistema de finançament, que recorde, està vinculat als drets elementals de totes les persones, al que li aprovem els pressupostos, és a dir, a que ell pugui estar un any més en la Moncloa. El procés de Catalunya ha acabat d'ensorrar les possibilitats d'un finançament a curt termini? Bueno, esperem que no. És a dir, si... Què li diria als col·legues catalans que han marcat tant i tant l'agenda en esta qüestió i que han fet que quede en un oblit absolut altres qüestions? Jo no tinc que dir res a ningú del que ha de fer o del que no ha de fer. Vull dir, jo crec que Catalunya és Catalunya i València és València. Nosaltres el que sí que hem de dir és al govern de l'Estat que complisca les seues obligacions. Per llei, el finançament hauria d'estar aprovat en el 2015. I per tant, si estem en el 2018, vol dir que portem vora 3 anys de retard. 3 anys de retard que als valencians ens costa endeutar-nos en aquests famosos FLA i per tant, haurem de dedicar la quarta part del nostre pressupost a pagar uns interessos i un préstec que no hauríem de pagar i per tant, que no podem dedicar a coses elementals com és la política d'ajudar a les persones. En tot cas, per a no defugir la pregunta, jo el que demanaria per a 2018 és una paraula molt valenciana: trellat, prudència
i sobretot fer el que estem fent vostè i jo, sentar-nos al costat d'una taula i intentar resoldre els problemes de manera conjunta. Gràcies per vindre a raonar a Levante Televisió, com sempre, Joan Baldoví. Bona nit i bon any. Moltes gràcies i, com sempre, ha sigut un goig compartir aquest temps amb vosaltres.